Hola. Avui fa molt bon dia per anar a cercar bolets. Anem a veure si trobem pitoques que estan i cames seques. Fins ara. Som en Tòfol Mascaró. Som llicenciat en Biologia, vaig fer especialitat de Botànica. I a part de Botànic també som micòleg. El padrí Tòfol, que era l'avi matern, ell li agradava molt anar a cercar escata-sang. Llavors, bueno, des de petits, i amb el meu pare també, anaven amb ells a cercar aquests bolets i d'aquí m've l'afició. De petit era tot una festa poder sortir amb els avis, amb un pare, també cosins, concos. Era un sortir tots a cercar aquests bolets, no? Sobretot cames seques, clata-sang. I la veritat és que disfrutava molt. Quan vaig començar a estudiar Biologia vaig aprofundir en el coneixement dels bolets des d'un altre punt de vista. I una vegada vaig acabar Biologia, que vaig tornar aquí a Menorca, sí que ja vaig començar des de molt prest a fer activitats per difondre el coneixement dels bolets, no? Muntaven exposicions amb el GOP, excursions. Crec que és molt important aquest contacte de les persones en la natura, perquè, bueno, és el que dèiem sempre, si no coneixes les coses, després no te'ls estimes, no els valores i no entens la seva importància per preservar-les, no? En època de bolets a Menorca hi ha molta gent que surt a cercar bolets, llavors el que hem de mirar és de tenir un comportament respectuós. Els bolets, de fet, no són més que fruits d'un cert tipus de fongs, de plantes que viuen dins la terra, que si es cuen en respecte, sense gratar la terra, sense fer malbé la terra, aquests fruits tornen a sortir, per tant, no és un impacte negatiu. Aquest tipus d'activitats que fomenten el contacte directe, la relació directa entre persones, crec que són molt importants a fomentar. Segurament una de les espècies més conegudes a Menorca és l'esclata-sang. I de fet, la mateixa paraula, esclata-sang, moltes vegades s'empra com a sinònim de bolet. És a dir, anem a cercar esclata-sangs, no? El nom li ve, evidentment, que quan el bolet està, treu un suc de color vermellós i d'aquí ve aquest nom d'esclata-sang. Des del punt de vista d'un cercador, diguem que a Menorca hi hauria tres espècies fonamentals. L'esclata-sang, evidentment, la cama seca i a la zona de Ponent, la gírgola de canyafeldre. Tots els bolets es fan a un ambient idoni per ells. Els esclata-sangs necessiten pins, perquè la planta, el fong, d'allà on surten els esclata-sangs, viu en simbiosi en les arrels dels pins. La tradició el que diu és que s'han de fer net, si pot ser en sec, és a dir, no posar-los amb aigua, perquè els bolets són com esponges i perden el gust. Fem moltes activitats que tenen, jo crec, una importància social, no? De relació social, de gent diferent, amb un interès comú, no? És evident que surt la preocupació per mantenir els bolets, per conservar els bolets i per s'estima cap en els nostres ecosistemes, que és, en definitiva, allà on aquests bolets es fan.